Hola! Avui ens trobem a la capital de Catalunya, Barcelona, la ciutat amb l'aire més pur del món, També és la ciutat amb més turistes, probablement, del món sencer, però avui intentarem trobar algun barceloní que estigui camuflat entre aquests guiris perquè tenim una pregunta. Per què fan servir el seu carnet jove? Tu per què fas servir el carnet jove? Jo no tinc carnet jove. Tu ets la més xula del barri, no? Com pot ser que no tinguis carnet jove? O sigui, tu saps que amb el carnet jove tens més de 8.000 descomptes? Ah, sí? Efectivament, si no, no t'ho diria. A veure, vosaltres per què feu servir el carnet jove? De vegades vaig a la bolera, per exemple. Home, és que anar a la bolera no és una cosa que facis cada setmana. Què estàs estudiant? Ciències del mar. Ciències del mar. No sabia ni que existia aquesta carrera, però és igual. Tens descomptes també per al teu àmbit. Piscines municipals, viatges en creuers, lloguer de velers, literalment qualsevol cosa relacionada amb el mar, submarinisme. Soc fan del mar. Tu per què fas servir el carnet jove? Bàsicament per descomptes que tenen a base tema de Vall de Núria, sobretot. Pel cine, perquè regalen les crispetes. Saps que això jo no ho sabia? Vosaltres que esteu esmorzant, o sigui, podríeu haver comprat aquest d'entrepà amb un descompte al carnet jove i no ho heu fet. El que sí que sabíem és que un amic nostre es va fer una higiene dental gratis amb el carnet jove, o sigui... És que se'ns escapa de les mans les possibilitats que té el carnet jove. O sigui. I la persona més guapa de Catalunya, per què fa servir el carnet jove? Me n'alegro que m'ho preguntis, perquè, en part, la meva bellesa ve donada que aprofito les oportunitats del carnet jove, no? Faig servir els descomptes de joieria, en ioga, volen globus, molt interessant aquest descompte, no? Perquè toqui l'aire fresc, que aquí a Barcelona a vegades fa falta. Un munt de coses. Descarrega't l'app i així sabràs tots els descomptes. Aquesta tia trobo que en sap bastant.